Benvinguts als còmics del senyor Dolent. Avui parlarem de superherois. Ja n'he parlat altres vegades i ara vull parlar d'un còmic de superherois que a mi m'agrada molt. Potser no és el més conegut, però trobo que és molt interessant. Per parlar d'aquest còmic de superherois, primer he de parlar-ne de l'autor. L'autor és John Byrne. Podria parlar molta estona d'ell, ho faré molt ràpid. Va néixer el 1250 a Anglaterra, va migrar a Canadà i des de mitjans dels 70 feia coses ja com a professional en el món del còmic. A l'editorial, sobretot a l'editorial Charlton. A finals dels 70 va entrar a Marvel. A finals del 1977 va entrar a ser dibuixant de la Patrulla X, juntament amb Chris Claremont, la millor etapa de la Patrulla X, estava ell, de seguida va ser coargumentista, i entre el 81 i el 86 era autor complet, guions i dibuix, dels Quatre Fantàstics. La millor etapa dels Quatre Fantàstics és la primera, la clàssica, de Stan Lee i Jack Kirby, després ja vindria aquesta. I bé, va seguir fent coses, superherois, sobretot per la Marvel, també va fer coses per DC, anava una mica per banda i banda, i amb això, més o menys, ens plantem als anys 90. Als 90, molts autors van veure que amb el tema dels drets d'autor dels còmics que estaven creant no estaven sortint gaire ben parats i van començar a crear editorials o crear productes dels quals ells fossin els propietaris. Va sortir una editorial que es deia Image, que bàsicament es dedicava a això, que els autors que havien fet superherois, bàsicament per la Marvel, fessin superherois per ells mateixos, que avancen dels drets d'autor i de tots els productes derivats, aquí serien cromos, jocs, videojocs, pel·lícules, pòsters, samarretes, merchandising, etc. Era una bestiesa i bé, van fer això per un tema econòmic. Alhora, algunes editorials es van mostrar més receptives a publicar material del que no tinguessin els drets d'autor. És a dir, dir-li a un autor: vine aquí, publica el teu còmic amb nosaltres, però la propietat editorial sempre serà teva. I això és el que va fer, per exemple, John Byrne va anar a publicar per Dark Horse i va publicar X-Men. Aquí teniu els primers exemplars de X-Men, la novel·la gràfica que va donar origen a aquest univers. És un còmic de superherois. I és un còmic de superherois que pot agradar tant als que són fans dels superherois com als que són molt escèptics amb el tema. És un còmic de superherois fet pensant que els lectors no són nanos de 5 anys no gaire llestos. Estan més pensats per... El públic són nanos de 15, 16, 17, 18, 20, 20 i pico, escaig, i raonablement intel·ligent. Què vol dir això? No són un còmic realista, perquè els còmics de superherois no són realistes, però sí que és molt versemblant. I moltes de les coses que veiem en un còmic de superherois, que dius, bueno, mira, m'ho en passo perquè la narrativa funciona, aquí no hi són o estan més ben explicades. L'origen dels personatges, què fan amb aquests poders, d'on surten, etc, etc, etc. És un còmic que, sota l'aparença d'un còmic de superherois estàndard, és molt millor que molts dels que es publicaven. Té algunes característiques específiques. L'origen dels superherois és bastant raonable, més o menys. La fisonomia dels personatges és molt diferent entre ells. John Byrne sempre deia que l'ideal hauria sigut que ell pogués dibuixar el seu còmic amb els personatges despullats i sense cabell, i que d'aquesta manera fossin reconeixibles. Evidentment no ho va fer, perquè si no estaria dibuixant per Playboy i no per si mateix, diguéssim, però els personatges tenen fisonomies, cares, constitucions, etc. molt diferents, estan treballats. No és un retrat robot d'un tio catxes, d'una noia maciza i els hi posem un uniforme i que vagin a lluitar. Està molt més desenvolupat que això, els personatges tenen profunditat, en fi. És un còmic de superherois que pot agradar tant als que el gènere ens agrada com al que el gènere li trobem fallos. Més que res perquè aquestes errades, aquestes coses que trobem, que diuen, hosti, m'estic empassant segons quines coses, no hi són o estan molt millor resoltes. La història de la publicació del còmic és una mica interessant. Es va començar a publicar a l'editorial Dark Horse entre 1991 i 1995. I després es va publicar a l'editorial IDW, sembla, des del 2010 al 2012. Aquí hi ha un buit de 15 anys. Què coi va passar en aquests 15 anys? A mitjans dels anys 90, la indústria editorial americana va passar per diversos terratrèmols, sacsejades, crisis, tots corrien com pollastres sense cap, sense saber què coi fer, etc. Bàsicament el que hi va haver era una indústria sobredimensionada, una bombolla especulativa de còmics, que és un tema que podem parlar un dia, que és bastant divertit, però
però que va acabar com totes les bombolles acaben, malament. Canvi de públic, de gustos, l'entrada del manga, internet que va fer que comencés a perdre gent l'interès tant en els còmics, i això va fer que la indústria patís molt i que molts productes minoritaris o no molt seguits patissin i no es poguessin publicar. I molts autors van preferir esperar-se una mica, refugiar-se i treure les seves coses després. Aquí no ens va arribar tant a lo bèstia, però la indústria americana allò va quedar bastant arrasada després d'aquesta temporada. Els autors que es fugien i muntaven les seves pròpies editorials, etc. És un tema molt llarg, però va ser, sobretot, finals dels 90, primers 2000, allò va quedar convertit una mica en un erial on ningú sabia gaire què coi estava fent, per qui publicava o res. De fet, tenien un tema que hi havia un problema que semblava que era un problema de falta de venda i no era un problema, era una tendència de que les ventes anaven baixant. Bàsicament, els còmics ara estan publicats, es va publicar ja fa alguns anys, en una edició en tapa dura de 4 volums, Norma Editorial. Podeu agafar el primer, veure què us sembla i si us agrada, seguir. Jo crec que sí, que és un molt bon còmic de superherois, perquè els hi agraden i sobretot també per als que li tenen una mica de mania al gènere. Això és tot, aquesta serà una entrada curteta. Res més, ens veiem el mes que ve. Salut i còmics!